Bon dia. Gràcies per venir un altre cop. Sempre agraïm el nivell d'assistència i de fidelitat. I això em satisfà moltíssim. Moltíssimes gràcies per venir. Ja és la 25a, no sé quants anys són això, Sergi, però... 7 o 8? 7 o 8, sí, no? I continuarem. Llavors, jo us volia explicar una miqueta en quin moment ens trobem. No? Estem intentant des d'Atenció Ciutadana definir el que serien, i ho coneixeu perquè unes quantes persones dels que sou aquí teniu aquest rol, el que en diem els coordinadors d'Atenció Ciutadana. El nostre objectiu, tot i que no ens agrada normativitzar-ho tot, seria acabar donant-li el rang que hauria de tenir aquesta figura de representativitat i de difusió capilar en els departaments del que són les estratègies o les polítiques d'atenció ciutadana. De moment, sabeu que hem creat aquesta figura que estem a mig camí, no? Que és coordinador o coordinadora d'atenció ciutadana. El que fa aquesta persona és la persona que vehicula doncs, tots els recursos, estratègies, peticions, programes de l'àmbit d'atenció a la ciutadania i es coordina amb nosaltres, amb la DGAC. Després també hi ha els responsables funcionals de cada servei, lògicament, i més específicament també hi ha els gestors dels serveis o de comptes o el que sigui. Això ens permet estructurar d'una manera molt més clara i hem notat un canvi en el funcionament que ens va molt millor a l'hora de que vosaltres ens feu arribar a les coses o les situacions de cada departament o de cada organisme i nosaltres de tot allò que anem decidint plegats i que s'ha de comunicar a la resta de l'àmbit del departament. Malgrat això, continuem tenint algunes disfuncions, moltes per part nostra, nosaltres som els primers que ens posem a la llista, d'altres ocasionades també per aquestes estructures hiperverticalitzades i molt organicistes, no sé com s'hauria de dir, que té aquesta administració, no? I que de vegades avui veurem un cas claríssim en el perfil de govern obert CAT, que ens explicaran l'Helena i el Roger, però que de precisament d'aquesta accessibilitat, que quan és més dificultosa o quan és més fàcil, doncs pot canviar completament l'actuació d'aquests serveis en els departaments. Però la nostra idea és intentar que tota l'organització entengui que nosaltres hem d'actuar com un departament d'atenció al client qualsevol. Una gran organització mima i cuida amb un zel increïble la part que es relaciona amb els seus clients, que en el nostre cas és la ciutadania. I això sí que, sobre això està anant molt bé, us en volíem donar les gràcies també, i us volíem recordar que els qui ens estigueu exercint aquestes funcions tingueu molt present, en el cas de xarxes, ho anirem dient amb tots els altres serveis, però en el cas de xarxes específicament, abans de fer una petició d'autorització d'un nou perfil, compte o xarxa, sobretot, interlocuteu amb l'equip de xarxa, amb el Sergi, amb el Miquel Àngel, que sabeu que estan al vostre servei i que us aclariran les possibilitats reals que aquell perfil pugui tirar endavant. De vegades, nosaltres, a partir de la nostra realitat, ens pot semblar que o ens han demanat que peticionem un perfil que pot semblar molt clar dins el nostre àmbit, però que quan el posem en el seu conjunt amb la resta de departament i amb la resta de departaments potser podem trobar una manera més eficaç de fer aquella xarxa, no? de construir aquell altaveu. Per tant, sí que us demanaríem que prèviament féssiu aquesta funció. Després, com a novetats, us volíem explicar que el GenCat Gran, del qual hem parlat des de fa 3 o 4 edicions de la COP, estem preparant un evolutiu, que comptem publicar-lo abans d'acabar de finals d'any, serà el regal de l'any, en què incorporarem doncs, les dades de YouTube i d'Instagram. I a més, totes aquelles millores a partir dels suggeriments, queixes i reclamacions que molt sàviament ens heu fet arribar, doncs hem procurat incorporar-les. El GenCat Gran és una plataforma una mica estranya perquè no teníem precedents, no ens podíem referenciar
amb ningú més, perquè se'ns va acudir fer aquesta plataforma i costa molt de tirar-la endavant. El que passa que som conscients que si ho fem bé ens pot permetre entrar en una altra de les coses que parlarem avui, no? Fer que aquesta governança sigui molt més compartida amb altres agents i actors públics com són els ciutadans o com són les organitzacions. Bàsicament això pel que fa al GenCatGram. Esclar, el GenCatGram permet proveir-nos d'unes dades que al final estem volcant i estem transparentant tota la nostra activitat i totes les dades de perfils i comptes, dades també estructurals, no només d'activitat. I feliçment hem tingut l'oportunitat aquest any també, això que sembla que no estiguem fent res tots plegats, no? Que el govern ha aprovat que les dades de xarxes socials, precisament les quines proveeix el GenCatGram i les que es vagin incorporant progressivament, formen part del programa d'actuació estadística 2018 i subsegüents. Això és importantíssim, va passar com una notícia de les moltes que no sabem explicar, perquè això és una sensació que suposo que no és personal meva, sinó que la compartireu. Fem coses molt útils pel conjunt de la ciutadania i o bé perquè el panorama, les notícies, altres situacions o coses que passen acaben esmorteint la brillantor d'aquell servei o d'aquella notícia, no? I brillantor perquè pot ser molt útil pel conjunt de la ciutadania. Nosaltres hi percebem molta utilitat en aquest cas, perquè tant, primer, com dèiem, transparentem l'actuació d'una eina tant, o d'un servei tan relacional com són les xarxes socials, però també facilitem la recerca i la investigació. Penseu que almenys a nosaltres, i vosaltres segur, en alguns departaments dels que veig aquí, us passava que hi ha recercaires, o que hi ha persones que es dediquen a treballar-ho d'una manera més aprofundida i que necessiten, tant des d'un punt de vista acadèmic com també professional, tenir accés a aquestes dades, i tenir accés a aquestes dades al màxim de brutes, per entendre'ns, per poder-les tractar, agregar i fer els estudis que corresponguin. I finalment hi ha una finalitat que també coincideix amb el cas pràctic que tenim avui, que és que això ha d'ajudar a afavorir la participació, aquesta cosa que a vegades plantegem com una entelèquia i que per sort anem veient com l'anem vehiculant dia rere dia, no? Ja per tant, la Sèrbia. Un altre dels temes en què hem treballat ha estat amb una petita revisió de la guia de xarxes socials en què vam incorporar temes d'accessibilitat. Aprofitant que hem fet una revisió per tots els altres canals, també vam dir com podem fer les xarxes socials de la Generalitat més accessibles i hem incorporat com a principi l'accessibilitat de la presència i a més hem fet unes petites recomanacions a cada una de les eines de xarxa social dintre el que ens permet cada una de les eines, doncs, petites recomanacions, com per exemple subtitular els vídeos, no posar el contingut rellevant només a la imatge, sinó també posar-ho com a text. Bueno, dintre cada eina, insisteixo, el que podem per fer més accessible els nostres canals. Llavors, pel que fa a les novetats que hi ha hagut des del juny, que va ser l'última cop, doncs no ha canviat molt el panorama. Twitter i Facebook han tornat a tenir una altra filtració de dades, una altra, des de fa un any em sembla que cada cop ho anem anunciant. I bueno, això demostra també una mica l'interès que tenen aquestes dades per part d'agents externs, perquè constantment estan intentant de capturar dades per vendre-les, per fer estudis de mercat, per segmentar millor la publicitat, etc. Relacionat amb aquest tema, Twitter i Facebook diuen, ostres, ens accedeixen les dades, què podem fer per fer-ho, per reduir l'impacte que tenen aquestes fuites i apoderar una mica els usuaris. Doncs el que han fet és establir noves pautes de transparència sobre la publicitat.
O sigui, ara, si tu entres a qualsevol pàgina de Facebook, hi ha una pestanyeta a l'esquerra que posa Info i Ads, i allà pots veure les campanyes actives que ha tingut cada pàgina de Facebook i els canvis de denominació de la pàgina, el canvi de nom. Això ho han fet, un, per ser més transparents. Aquesta pàgina està pagant aquest tipus de publicitat, tu pots consultar, i llavors el canvi de nom, per poder veure la història, ho han fet perquè tu et feies seguidor de la pàgina Visca el Barça i resultava que al cap d'un any era a la Madrid, la pàgina. Canviaven l'avatar, canviaven el nom i tu formaves part d'aquella comunitat. Doncs ara el que pots fer és resseguir per, cronològicament els canvis de nom que ha tingut cada pàgina. A més, pel tema de la publicitat, Facebook per a alguns països ha creat una eina que tu pots veure totes les campanyes actives durant un període determinat. Ara mateix està actiu només per Estats Units, Brasil i el Regne Unit, però ho volen alliberar per tot el món i també per, com a una mesura d'obrir dades, fomentar la transparència, la investigació, perquè tothom pugui investigar sobre què és el que s'està fent en aquestes plataformes i qui ho paga. Tot això ve derivat de, de les eleccions dels Estats Units que va guanyar Trump i la inferència de, Rússia, de, crec que el 2016 que ho veníem arrossegant, doncs encara està afectant aquestes eines. També han fet neteja de perfils, que estava detectat com a... com han intentat sanejar una mica la, les seves plataformes i han tancat molts perfils. I canviant una mica de tema, Facebook i Instagram han incorporat una funcionalitat per gestionar el temps que passem a l'aplicació. Tu pots limitar el teu temps, t'informen de... has estat 2 hores avui a Instagram. Potser que paris, o pots fins i tot tu mateix aplicar unes restriccions, uns límits. Però bueno, això també tot agafat amb comandes, perquè al final el que volen Facebook, Instagram i totes aquestes eines és que ens passem més hores allà. I com a última notícia és que afecta Google, en aquest cas, és que finalment ha tancat Google Plus. La setmana passada van informar que havien tingut també una filtració de dades. No sé a qui li poden interessar perquè hi ha molt poca activitat, però aprofitant aquesta informació pública van dir, bueno, doncs ja que hem tingut una filtració, no us preocupeu que ho tanquem i així ja ens oblidarem i fem neteja. Això fa uns anys, no sé si recordeu, Google feia crear un perfil de Google Plus per qualsevol cosa. O te'l creava automàticament, només per tenir un Gmail, et creava un YouTube, un Google Plus, un de tot, i ara diuen, bueno, al final accepten la derrota i que ningú feia servir quasi. I bueno, això és, són les principals novetats que hem tingut. També, com a xarxes, estem intentant... una de les consultes més recurrents que tenim és sobre temes de formació, que estem intentant organitzar-nos d'alguna manera per poder oferir alguna formació regular. Això ja us informarem més endavant. Si hi ha qualsevol pregunta d'aquesta part, de tema de xarxes, aprofiteu ara. Si no, al final hi haurà tot. Doncs ara deixem amb en Roger i l'Helena, que us posarà el seu cas pràctic de govern obert. Bon dia, ella és l'Helena Olivan, que porta el Twitter, que és la xarxa social que explicarem de govern obert i open data, des de fa un temps. Jo soc en Roger Buch, de fet soc mig, soc eventual, és a dir, soc directiu, que la tinc de reincorporada fa poc, i una mica entre els dos fa un parell d'anys vam establir una mica els criteris d'aquesta xarxa.
quan ahir pensava que ens trobaríem aquí, estava, jo no assistiria això del Twitter d'aleshores, per un tema d'addicció personal, vaig veure un tuit d'agents rurals amb un helicòpter amb un vídeo quan perseguien l'os Goliat a la Vall d'Aran d'ahir. Vaig quedar entusiasmat i vaig pensar això avui, no arribarem a aquest nivell perquè realment amb un compte de la Generalitat aconseguir ahir va ser espectacular. Nosaltres, el tema és si això que expliquem avui és èpic o no és èpic. Per molta gent és èpic, hi ha molta gent que li flipen els temes aquests de digital i transparència, però ens costa bastant explicar què fem i qui som més enllà d'un públic més o menys convençut. Nosaltres qui som? Nosaltres som la Secretaria de Transparència i Govern Obert i és una secretaria que es va crear amb la 11a legislatura, la passada, i es va juntar Participació i Transparència, que estaven separats, i es va fer una secretaria. I aquesta secretaria va anar a parar al Departament d'Exteriors, que s'havia posat i Transparència i Afers Institucionals. Aquest PAC intentem que duri, que estiguem avui exteriors, diguéssim, pot durar un temps, segur, però igual d'aquí 5 o 10 anys, doncs això, aquest pack pot anar canviant. La intenció és que vagi junt, que vagi junt i a més, diguéssim, som una àrea absolutament transversal. És molt possible que molts de vosaltres doncs, ens coneixeu. Expliquem molt breument què vol dir això de participació, transparència i dades obertes, perquè si no després ens costarà explicar. Participació probablement és el més conegut, és intentar que la ciutadania, a part de votar, també pugui prendre partit en les decisions que pren el govern. I això es basa doncs, en consells de participació i en processos participatius. A més, ara, com a curiositat, per embolicar la troca, tenim el tema de participació, està tot junt, i la participació electoral també ha vingut a la Secretaria de Transparència i Govern Obert. Per tant, quan tinguem eleccions haurem de veure, que això mai se sap quan seran, poden ser en qualsevol moment, haurem de veure com ens ho fem a nivell de xarxes, perquè clar, és la primera vegada que des del Govern Obert, que és el Twitter oficial de la secretaria, hauríem d'abordar aquest tema. Per tant, des de participació som molt actius, no fem una participació com fan els ens municipals, que la fan molt més tocant, fem participació sobretot més d'experts, però sempre tenim, i va a més, i ho sabeu alguns d'aquí, perquè per això ens hem conegut fent participació, doncs això, convocant a persones doncs per fer tallers i debats tant online com presencialment, doncs perquè puguin enriquir, perquè puguin valorar, perquè puguin fer propostes amb decisions que s'han de prendre. La participació nosaltres no l'entenem com debats i tertúlies, sinó com ajudar a prendre bones decisions. Aquesta és una banda, l'altra banda és la part de transparència. Transparència és parets de vidre, som una administració, s'ha de saber tot, ens explicava ara el Jordi que com Facebook va cap a transparència, com les dades de xarxes socials van a transparència, doncs des de fa uns anys tot allò que es fa a l'administració s'ha de poder saber i s'ha de poder saber fora, i si no vols que se sàpiga és que potser has fet alguna cosa que no és correcta o no vols que se sàpiga, per tant potser el problema el tens tu. Els malalts de la transparència, doncs el que intentem és que es transparenti tot, i per tant som dintre la Generalitat el lobby per aconseguir que es pugui explicar tot. I com que no hi ha res que faci molt d'explicar, s'ha de poder explicar tot. I si algú no vol que expliqui una cosa, i per això tenim molts debats, els que ho coneixeu una mica, sobre quins límits hi ha a la transparència. Per entendre'ns això de transparència, s'acaba parlant d'una informació que hem de fer publicitat activa, que l'hem d'explicar, i després tota una altra informació que si se'ns la demana l'hem de donar. Això és les famoses SAIPs, la sol·licitud d'accés a informació pública, que és un tema que ens porta, que segurament anirà sortint per aquí, que és el dret que tenen els ciutadans a demanar qualsevol informació de l'administració pública. Qualsevol, i si és que no, perquè és dades que no es poden ser, doncs no es fa. Nosaltres, doncs, a part de gestionar les sol·licituds d'informació i de redistribuir-les als departaments, una cosa, un objectiu que tenim és que se'n facin més. I per tant, se'n facin més i que la gent pregunti. Ja veureu que un dels temes més importants, els objectius que tenim, és fomentar la cultura de la participació i de la transparència. Per tant, tenim transparència en publicitat activa i també la transparència aquesta de resoldre, gestionar les sol·licituds d'informació que qualsevol persona pot preguntar el que sigui sense dir el motiu pel qual ho vol, i encara que sigui una tonteria. Allò que abans podien fer els diputats del Parlament, ara ho pot fer qualsevol persona. Això està molt regulat
i això és un dels temes que insistim que es faci cada vegada més. I finalment tenim aquest tema de les dades obertes, que en definitiva es tracta d'aquella informació que disposa l'administració pública però que és de tothom, com per exemple la informació sobre accidents de bicicleta o la informació sobre la meteo o la informació sobre trànsit, o sigui, no són coses que fa la Generalitat, sinó coses que passen al país, però tota aquella informació, que hi ha molta informació i que algú la té, o que fer informació dels mapes arqueològics, del que sigui, aquesta informació sobra, sobra doncs, a la gent. La manera que sobra, fem servir una paraula que no sé quanta gent d'aquí sap o la coneix, que és dataset. Quanta gent d'aquí sap què és un dataset? Jo per més o menys... Val. Helena, explica'ls-hi què és, perquè jo no la puc usar. No, que no us faci por la paraula, eh? Jo al final al principi em feia molta por, però després ja m'hi estic acostumant. Un dataset és un conjunt de dades que normalment apareixen, per posar-vos l'exemple més senzill, per exemple en un Excel. Si agafem el tema de les temperatures, per poder fer una medició de les mitjanes que tenim de pluges, de les mitjanes que tenim de temperatures, tot això els científics ho van recollint en un document que posa dia tal temperatura, quantes hores, no sé què. Aleshores, això està evidentment amb Excels o altres tipus de formats, aquí sí que ja no hi entro perquè ja estem parlant de més coses d'enginyeria, però hi ha el CSV, hi ha el K no sé què, diferents formats, però que recopilen dades, una quantitat de dades bastant important. Que d'aquí, de fet, ja no us vull complicar més el cap, però d'aquí passem al que se'n diu el Big Data, que són dades ja multiplicades per centenars de milers de persones i que es desenvolupen a nivell global. Però el dataset bàsicament és això. Si agafem el de les temperatures, per exemple, el que tindrem és, durant un any, per entendre'ns, quina ha estat la mitjana de temperatures i a més, doncs, a partir d'aquí es poden fer tant projeccions com anàlisi de com està evolucionant el canvi climàtic, es pot avisar el ciutadà de quina és la previsió meteorològica, però tot això prové d'una gran quantitat de dades que necessita de suports, de bases de dades, de programes que realment les facin obertes, com qui diu. Clar, això, de fet, la Generalitat va ser pionera en el seu moment, l'any 2010, en reconèixer i en donar-li importància al que és tot el fenomen de dades obertes. En concret, el Jordi va ser la persona que més hi va creure i hi va posar en marxa els projectes. No? Què passa amb això? Doncs que és molt útil. És complicat per les persones, diguem-ne, que no estem acostumats a fer servir aquests volums d'informació, però tant des d'un punt de vista ciutadà com des d'un punt de vista de l'administració es converteixen en eines que poden servir des del punt de vista de l'administració per retre comptes. És a dir, escolteu, mireu, aquí teniu les declaracions patrimonials dels alts càrrecs. Aquí tenim com està anant la política de salut i les llistes d'espera. Aquí tenim com està anant, no sé què més tenim així, les subvencions, l'evolució de les subvencions, els contractes, els pressupostos dels municipis. O sigui, tenim tota una sèrie de dades des de l'administració que les tenim amb Excels. I a partir d'aquí, un investigador o una persona que estigui fent un periodista, una persona que estigui estudiant una millora de polítiques públiques, etc., pot extreure aquestes dades i dir això no està anant gens bé, o sí, ens quedem així perquè la cosa està funcionant. I aquesta és la definició del dataset. Des del punt de vista de l'administració, la utilitat és això, és a dir, que el ciutadà finalment pugui fer-ne un... I de fet els periodistes ja estan començant a fer-la servir per fer, no sé, per el diari Ara, per exemple, que hi té una secció, o el Crític, estan fent servir dades per dades, diguem-ne, que donen suport a les seves... després a les notícies que estan donant, perquè en una època de fake news també, que és bastant important, doncs la cosa millora i dius, bueno, això
és veraç, és una informació que està sustentada amb dades. I des del punt de vista del que seria la ciutadania, doncs és una millora, o pot permetre una millora del que és la qualitat de vida, del que és el coneixement de per on et mous en unes societats que cada cop són més complicades, on cada cop ens costa més prendre decisions. Home, la veritat és que facilita bastant la vida. De fet, l'empresa privada ens va pel davant bastant, a l'administració, en el sentit de fer aplicacions noves que tots ens estem descarregant dels mòbils i tal. Però, clar, l'obligació i també la voluntat des del punt de vista de l'administració i de les tantes administracions a nivell global és això, és que cada vegada aquestes dades que estan massificades doncs estiguin obertes. Nosaltres ja recentment, només ja acabo, hem començat a formar part de xarxes internacionals de dades obertes per tal de posar en comú, diguem-ne, els diferents models, les estratègies que estan seguint els diferents països per dur a terme, doncs això, una obertura de dades. Després hem canviat una mica el paradigma, al principi, a partir de la llei de transparència, que és la base nostra per entendre'ns, es pensava que bueno, obrirem tot allò que diu la llei, i des de principis d'any el debat, diguem-ne, a nivell general és no, obrim-ho tot, i quan hi hagi un tope, quan hi hagi un límit a nivell de seguretat, a nivell de protecció de dades personals, aleshores ens aturem, aquestes dades no les obrim. Jo què sé, tenim un problema ara, per exemple, nosaltres, un cas molt concret, que és una enquesta de violència masclista, de la qual doncs, està feta per diverses organitzacions d'institucions de la Generalitat, però clar, aquí tenim un problema, perquè segons en quina zona s'estigui parlant de dues persones al tal comarca o el que sigui, això es pot reconèixer, o d'un poblet, per exemple, es pot reconèixer, es pot saber quina persona és la que està patint violència masclista. Per tant, aquí hem de saber sempre fins a quin punt podem obrir o hem de dir, escolteu, això ha de ser sota petició, etc. Que és aquí on entren les SAIS, però ja caig, les SAIS. El tema està en que amb la comunicació amb els altres departaments de la Generalitat normalment és o demanem que podeu transparentar o demanem si teniu informació datasets per penjar-los o demanem si podem fer conjuntament un procés participatiu. Per tant, hi ha com... Llavors, què fem? Que es va acumulant molta informació. Hi ha la web de transparència de la Generalitat, hi ha totes les dades obertes, va penjant moltes coses i aquestes coses volem difondre-les. Una de les coses que passa és que, clar, tot això dels datasets aquests que estan en molts formats i quan hi entres, si no saps de què va, t'hi perds, perquè és una cosa una mica tècnica, no és per al públic general, és per al públic avançat, usuaris avançats que saben gestionar aquesta informació. Per tant, ens trobem que hi ha tota una sèrie de gent, els periodistes de dades, els experts en aquestes matèries, que són els que consumeixen aquestes dades i la poden convertir en informació. Per tant, el nostre usuari final, a vegades, és més aquest intermediari que li podem dir diversos noms, no? Podem, a vegades són gent que estan molt ficats en els números i nosaltres volem que hi hagi més periodistes de dades, volem que hi hagi més persones expertes amb els temes aquests. Clar, tot això que fem ho volem donar a conèixer. Per tant, donar a conèixer, una de les maneres és amb les xarxes socials i també volem que tingui un sentit. Quan es parla de transparència, el primer que pensa tothom és preguntar, què és el primer que es pregunta? El sou dels polítics, no? Els sous directius. O sigui, ahir mateix, el crític mateix, hi havia un article que anava explicant d'una àrea de la Generalitat tothom quan cobrava. I pensa, bueno, igual podíem preguntar si compleix els seus objectius o si és competent, però clar, el cobre està bé, no? Clar, nosaltres el voldríem acabar-ho lligant tot, lligar transparència i participació. O sigui, transparència, com deies ara, no? Per tenir informació per poder avaluar les polítiques públiques i per poder pressionar per les polítiques públiques. No només transparència, que també està molt bé per la xafarderia. La xafarderia està molt bé, perquè quan saps que qualsevol persona pot preguntar a quin hotel vas anar i quin xarrup et vas fer del covat a la nit en un viatge d'un congrés, com que això es pot preguntar a tothom, no és el diputat, pot preguntar a tothom i és obligatori, clar, ja te'l deixes d'aprendre si és que algú ho fa, perquè sap que tot és transparent. Per tant, endavant la xafarderia, però l'objectiu final és aquest, passar de la xafarderia a participació, dades i transparència per prendre millors decisions, per controlar millor. Com ens comuniquem? Per una banda, amb un sistema molt clàssic, que encara el fem servir perquè ens pensem que encara és útil, que és el butlletí, el
butlletí de govern obert, que suposo que té els mateixos problemes que tenen tots els butlletins, que coneixem l'índex d'obertura, però tot i així, veient que pels clics que tenen les notícies, doncs el continuem fent servir, encara que sigui doncs poc àgil i que no puguem, diguéssim, apuntar a la gent, diguem, massivament, perquè lògicament s'han d'apuntar a cadascú. Evidentment fem servir per les convocatòries físiques que encara en fem convocatòries de correu electrònic, però intentem apretar doncs, amb el Twitter. Tenim una història una mica estranya, tenim dos comptes actualment, havíem arribat a tenir tres. Curiosament, el compte oficial, el bo, el que apretem, el que ens el creiem i el que cuidem més, té menys seguidors que l'altre, perquè l'altre és més antic. Aquest Open Data Cat, que és el de dades obertes, està més pensat, més tècnic, per donar a conèixer doncs, aquests datasets que es pengen. Cada vegada que es penja un dataset, cada vegada que hi ha una informació nova, com que és molt més antic, diguem, perquè ja funciona des de fa bastants anys, acumula molts seguidors. Ara està doncs, en els 5.079 seguidors. I en canvi l'altre es va crear més en aquest moment de l'inici de la legislatura passada, quan es va crear la Secretaria de Transparència i Govern Obert, que es volia crear un usuari de Govern Obert. Suposo que ho coneixeu, que és una eina molt fàcil, diu Follower Wonk, la coneixiu o no? És molt senzilla perquè et permet veure els seguidors comuns que tenen dos usuaris o tres. Si pagues em sembla cada mes, però no ho he provat. Si tu poses dos usuaris i et diuen quants seguidors comuns té. Curiosament hi ha molt pocs seguidors comuns als nostres comptes, cosa que no sabem massa el per què, amb el qual ens fem retuits mútuament, perquè clar, vol dir que encara tenim espai per córrer. Aquesta eina que és gratuïta i si et fas usuari pots fer més coses més i si pagues més és fantàstica perquè amb tres o quatre usuaris pots veure si et segueixen només a tu, si també a l'altre, i és automàtic. Es diu Follower Monk. Ah, perdoneu, tira enrere si el Dades Obertes té més seguidors, però en canvi d'autoritat social en té més govern obert perquè està creixent més, té més interaccions i està tirant més amunt. Diguéssim, la història és que hi havia dos usuaris al Participa de Transparència, es va decidir ajuntar-los amunt i fer govern obert, una decisió que vam haver de prendre, i sí, al moment que va crear el govern obert va créixer. Hi ha gent que es mira que és molt de participació, gent que és molt de transparència i dades obertes, però nosaltres ho entenem que tot i ser temes diferents els volem ajuntar, per tant vam optar per fer un usuari fort, per alimentar-lo molt, i per tant doncs ha anat creixent i un dia o altre atraparà l'Open Data, encara que com que té molt acumulat, diguéssim, a més el nom és fantàstic, Dades Obertes Cat, doncs pot anar creixent. Bé, a què ens dediquem nosaltres? Aquests usuaris de Twitter, què és el que fan? Una cosa que fan és donar a conèixer les polítiques de Govern Obert de la Generalitat, l'altra cosa que fan és donar a conèixer les eines i tot el que tenim a dintre, que tenim moltes coses. Dintre les webs de transparència, les webs de dades obertes, hi ha molta informació, hi ha infografies, hi ha visors, es fan, hi ha vídeos, es fan tutorials, tota aquesta informació intentar-la donar a conèixer, però el més complicat i a vegades més apassionant, i això anirà sortint molta estona d'ara endavant, és que també tenim l'encàrrec, imagineu-vos que és gros això, de fomentar la cultura de govern obert entre ciutadania i institucions. I això ens toca a la secretaria, i la secretaria, de les poques eines que té, sí que una vegada vam aconseguir l'anunci del 012, que hi ha aquella cua, em sembla, no? Per tenir-lo, el de TV3, de l'Elena García Melero, per tant, un cop el temps no el pots anar tenint cavall, el vam tenir, i va haver una campanya grossa, però al Twitter intentem fomentar això, evidentment, amb la humilitat que hi ha d'anar creixent, però esclar, nosaltres com a objectiu de la secretaria és que cada vegada més gent conegui aquests temes, que cada vegada es facin servir més aquestes eines. I a més, aquest foment és un encàrrec. Nosaltres, l'altre dia, tenim un acte molt maco a l'Escola de Missió Pública amb el síndic de Greuges, que ens va recordar que segons la llei de transparència, 19/2014, que és la nostra bíblia, tenim l'encàrrec de fomentar la cultura de govern i a més l'encàrrec d'ajudar l'administració local a fer-ho, la cultura de govern obert i la transparència. Per tant, no és una cosa que fem perquè ens ve de gust i som bona gent, sinó a més
tenint l'encàrrec per fer-ho. I això portarà algunes conclusions a l'hora de sobre què piulem. És a dir, no només piularem de lo macos que som, sinó també d'altres coses, d'altra gent. En aquest sentit, som poc endogàmics. Alguns temes que ens plantegem a veure com ens organitzem a nivell de xarxes. L'equip és molt petit, tot el conjunt de l'equip, el veieu aquí dalt, amb un percentatge... I fem moltes més, moltíssimes més coses, però sempre recordant aquests tres pilars del govern obert, a vegades per organitzar-nos fem això d'esborzar amb dades obertes, diguem, participació, i sabem transparència, i si el dietista ens ho permet l'endemà canviem, perquè si no poder anar a més, dic un tuit a cada hora del dia d'un tema diferent, però sempre recordar doncs, els tres temes. Aquesta idea d'anar tirant la cultura de govern no obert, i no, és un tema que ja sortim també, no es referim-se només a l'actualitat. Una de les nostres sorpreses és haver apostat pels temes atemporals. Si hi ha coses que són temporals, diu demà això, ha sortit això, ha sortit l'altre. Hi ha coses que fa un any que hi són i són fantàstiques. Per tant, hem d'anar recordant, tenim una pàgina de transparència que és la rapera. Aquest tutorial que vam fer fa un any i mig t'anirà molt bé per demanar quan viatges a l'estranger ha fet això. O recorda que pots consultar els dictàmens de la Comissió d'Ètica Pública perquè el pobre al càrrec que no sap si es pot quedar dos dies més, que ha fet un viatge i vol quedar amb la parella dos dies més, no sap si allò és ètic o no. Bueno, doncs hi ha un comitè d'ètica pública que ho explica, igual està penjat allà, però s'ha d'anar-ho explicant tot això. M'he oblidat de dir abans que per a transparència, dades obertes i participació, dins la secretaria també tractem temes de qualitat democràtica, integritat, ètica pública, temes que es tracten també en altres àrees de la Generalitat, però que com a àrea de qualitat democràtica intentem agafar. El tema de no intentar sempre parlar-ho tot, no fallar ni generar expectatives. L'exemple de participació és molt bo. En participació, els que ens coneixeu sabeu que som molt pesats, que l'explicació s'ha de ser informada, que hi ha un debat previ, que hi ha un retorn, una devolució, una avaluació, i això també ens obliga, diguem, a fer-ho així, quan hi ha participació ho expliquem, després passem un retorn. Per tant, no seria lògic que ens dediquem a convocar la gent a tallers participatius i després no penjar les conclusions dels tallers o l'avaluació que hi ha. I evidentment doncs, haurem de pensar en com fer-ho engrescador, com fer-ho animat, i la veritat és que provant-ho són temes d'aquests que, si vols, doncs, poden tenir una certa gràcia. No? Intentar doncs, donar informació nova i també intentar informació que no sigui nova, sempre entenedora, i si pot ser doncs, objectiva, concisa, i que la ciutadania pugui fer-se idea del que volem i del poder fer retiment de comptes. Amb tot això, una mica la idea és, som un equip petit, per tant el que hem de fer és preparar quins tipus de tuits hi pot haver, imaginant-nos els tuits que hi puguin haver. Per tant, això en el seu moment ens hem tancat uns quants parell de setmanes parlant, escolta, de què es poden haver-hi tuits? Mira, d'això, per tant, que no cal que sigui un document molt gran, un document intern, per dir, molt bé, la persona que el porti, que tiri milles. Per tant, no es tracta d'anar pactant cada tuit amb el responsable de participació, s'ajunta ja amb com el fem, no, i no m'ha agradat, torna, sinó expliquem entre nosaltres les diferents coses que podem fer a nivell de piular, i més o menys això ho pactem amb l'equip directiu, i a partir d'aquell moment va sol. Per tant, no implica haver de revisar cada un dels tuits, no implica doncs, haver-se inventat. Conclusió, a la que mirem quins tipus de tuits podem fer els que vulguem, si no hi ha problema d'informació. Al contrari. I a més, quan veus que la majoria de tuits tenen resposta, tenen retuits, tenen interacció i que hi ha un interès sobre el tema. Un dels tuits clàssics seria el convocar un acte, esdeveniment o jornada, que aquí doncs, bé, som digitals però convoquem a la gent presencialment, una cosa que fa una certa gràcia, veiem si això continua existint. Resulta que encara tenim molts tallers fent coses presencials, com la d'avui, constantment hi ha jornades, algunes s'organitzen nosaltres o que organitzen altra gent, i també tenim doncs, els tallers participatius dels processos. Per exemple, aquí n'hi ha un que està fet en cooperació, o per exemple un
una jornada, conferència, que és d'aquí pocs dies, doncs, a l'Escola d'Administració Pública. Una altra cosa que fem poc, però ho vam fer l'altre dia i ens va anar molt bé, és retransmetre actes. Aquí, els famosos fils de Twitter, aquí s'ha de vigilar perquè és a dir, bueno, clar, i ara follow 15 tuits, com és aquest cas, el mateix tema, has de vigilar, perquè, clar, nosaltres hem de pensar quan, si sou usuaris personals de Twitter, quan feu en follows a la gent. Suposo que ho feu, no? De tant en tant, feu per quin motiu? O per hiperventilat o per pesat, no? Perquè sempre no t'està portant res, està sempre dient el mateix, no? En aquest sentit, si nosaltres tenim algun acte que anem, podem fer alguns quants tuits per explicar-ho, però si és nostre i considerem que és rellevant i important, doncs ens podem atrevir a fer-ho i el resultat és bo. Ara, com ho fem? Donant valor afegit. Quin és el valor afegit? Per exemple, són coses molt senzilles, però si s'està parlant d'un document, el primer tuit, penjar aquell document. Si està parlant d'un vídeo que ha anat molt bé, penjar aquell vídeo. Per tant, portar-ho preparat també una mica. És a dir, no radiem tota la conferència, però sí intentem preparar-ho. Evidentment, com més puguem preparar-ho, d'estar al cas d'avisar de fer servir el hashtag a les persones que hi hagin i de poder repiular les persones o fins i tot fer like si no volem apretar molt, doncs també aniria molt bé. Això és una cosa que fem molt i a més ens encanta, que és felicitar la gent. Això és fantàstic, eh? Aquí no és autobombo, sinó dels altres. I és això, tu has d'haver cregut abans, eh? És a dir, a nivell polític ho has de tenir clar, que si, i entenc que no tots els departaments es pot fer de la mateixa manera, però el nostre objectiu no és dir que macos som la Generalitat, sinó fomentar la cultura del govern obert a totes les administracions. I administracions i les entitats. Per tant, tothom que faci alguna cosa bona, i a més ho fem amb molt relax. Relax vol dir que pel Twitter aquest ningú perdrà o guanyarà un vot. En aquest sentit, això, com que ho tenim molt clar, ens treu molta pressió. Per tant, com que no va per aquí el tema de votar un partit o un altre, nosaltres podem felicitar a tothom, sigui el grup que sigui, no hi ha cap problema en felicitar. A qui felicitem? Els que fan coses maques. Evidentment, les felicitacions és com la vida, eh? Si reparteixes amor, probablement també en reps una mica, no? Per tant, a intentar felicitar els altres quan fan coses bones, no perquè sí, perquè si no, recorda, aquest està aquí tirant floretes sense cap motiu. Una de les coses que vam fer és que els ajuntaments estan molts aprovant codis de conducta dels alts càrrecs. Encara que sigui molt petit l'ajuntament, doncs intentem fer-la, felicitar-lo. En algun cas, busquem fotos de... l'Helena busca la foto del poble, En aquest cas el poble ja havia fet el tuit, diguem, eh? Per tant, tira enrere. I després, quan hi ha algú de la societat civil, en aquest cas a Civio, que és un exemple fantàstic de gent que fa pressió per aconseguir dades, etc., doncs quan treuen aplicatius nous, doncs els felicitem. I per nosaltres això és un valor que ho fem expressament, és a dir, ho hem decidit que ho volem fer així, i per tant creiem que és útil i ho fem sense cap tipus de pressió política, al contrari, ens és igual el color que sigui l'altre perquè és com un pacte per millorar aquesta cultura del govern obert. Aquest seria el tuit habitual, posar un enllaç a algun lloc. Tindríem tantes coses per enllaçar que no pararíem. Quan és nou acostuma a tenir molt èxit, són uns tipus de tuits que són els més esperats, i que fa, diguéssim, que es viralitzin bastant. Aquí un exemple d'un dataset de programes, inversió en programes ocupacionals, que és de fa molt poc. Diu, per vendre l'oferta de polítiques actives d'ocupació adreçades a persones en sectors productius als territoris de Catalunya, i l'altre és una guia pròpia, doncs, que s'ha fet juntament amb el Departament de Polítiques, o l'ha fet el Departament de Polítiques Digitals, per millorar la transparència de les entitats del sector públic, que són aquelles entitats que són de la Generalitat però no formen part directament de l'estructura dels departaments. Com documents d'aquests en tenim moltíssims, i és el pa de cada dia. Aquest seria l'altre que vam descobrir que tenia èxit, que és repassar enllaços de coses antigues, però que fossin útils. Clar, si has fet una guia, aquesta guia mateixa, doncs d'aquí un any nosaltres podem dir, bueno, doncs cada mes la piularem, o cada mes piularem la guia de participació interna de les entitats, o cada mes piularem la web de Transparència Catalunya, diferent de Transparència Gencat, que té enllaços a la pàgina de transparència de tots els ajuntaments.
I per tant és una pàgina que és molt potent, que es coneix poc, o podem enllaçar doncs, a moltíssimes altres coses. Per tant, això en el moment de plantejar com faríem xarxes vam distingir aquesta idea del temporal a temporal. Temporal vol dir que té caducitat, vine demà, ahir vam fer això, atemporal vol dir que el pots fer en qualsevol moment, sempre, evidentment, que aquella informació sigui vigent. Però en el que ens movem, hem arribat a veure que, no sé, que podem posar l'enllaç a una guia de fa 2 anys que és molt actual, de com millorar la participació, o com, i resulta que té 25 retuits i likes, i la gent ho comenta, i gent que ho difon, igual era una cosa antiga, però si és vigent, ens interessa molt. Això no ens espanta gens fer-ho, no hem d'estar a l'actualitat, i veiem que, com a mínim, la xarxa social funciona. D'aquí piulem, piulem coses de la Secretaria de Transparència i Govern Obert, cuidem coses d'altres departaments de la Generalitat, o repiulem, evidentment, en aquest sentit, ja hi ha molta comunicació fluida, i de demanar-nos a favor, que avui traiem això que és important, repiuleu, això, missatges directes, en aquest sentit, com més millor, diguem, ajudem-nos entre tots, i com que molts departaments fan coses que tenen a veure amb la participació, amb la transparència, amb les dades obertes, doncs evidentment aquesta informació per nosaltres és important. Per tant, espontàniament, o quan ens ho demaneu, tenim molta tendència doncs, a piular temes. Aquí hi ha un tema de joventut, d'un programa de participació, ara que estem a joventut, doncs que és de joventut, no és nostre, nosaltres donem suport, i bé, en aquest cas, diguéssim, és un tuits habituals que fem al principi de curs per buscar instituts que s'apuntin. Després, també és molt gran tot el tema de la part de la Generalitat que no són els departaments, que s'hi va rascant i hi ha moltes coses. Per exemple, una època ens hem decidit pel nostre compte a dir què més hi ha de govern obert que l'estreaming en directe dels debats parlamentaris, en comissió, que és una cosa que estan allà, que és molt important, que també serveix per veure si els polítics rendició de comptes, no? A vegades ja veus cada diputat o diputada que dius, oh, aquest nivell, bueno, doncs allà els tenim. Clar, anunciar, per cert, per culpa del Fabián, que era diputat, van fer la reforma horària al Parlament, A les 3 comencen els debats en comissió, a les 3 de la tarda, i a vegades, ostres, a les 3 fas un piulet, en streaming cada Parlament que funciona perfectament. Això és govern obert. Al cap d'un o dos dies es penja la informació. Per tant, un debat que hi ha hagut al Parlament, doncs a vegades això potser ho tenim molt sistematitzat, però és d'aquelles coses que dius, escolta, estàs difonent una cosa que no és a la secretaria, que és al Parlament, que ni t'ho han demanat, però que entra directament en el moll de l'os. Temes d'antifrau, temes... aquí m'he deixat una sigla que coneixereu molt pocs, que és la GAIP. GAIP, quina és aquesta? Aquesta no la coneixeu, És la garantia d'accés a la informació pública, és un òrgan que depèn, la Comissió de Garantia d'Accés a la Informació Pública, és un òrgan que depèn del Parlament de Catalunya, però que ha estat, no ho hem dit abans, ja sé que som molt digitals, però estem al carrer Tapineria número 10, que és aquell que hi ha prop de la plaça Nova, tocant a la plaça Ramon Berenguer. Bé, aquests de la GAIP, per exemple, que no tenen Twitter, és un òrgan que, format per juristes, i que quan algú fa un accés a informació pública i se li diu que no, perquè hi ha informació que d'això, ells són els que decideixen qui té raó, és una mena d'àrbitre. Fa una feina molt interessant, però és que a part al seu web tenen un glossari de dades obertes i d'informació pública del dret d'accés interessantíssim, perquè ho explica tot molt ben explicat, doncs tant en el piulet. El síndic de Greuges, que és el que ens renya, el síndic cada juliol fa un informe i on ens capta les 40, evidentment el publiquem perquè transparència és transparentar quan ens diuen que no ho fem prou bé. Evidentment, qualsevol cosa que fem els Codes d'Administració Pública o l'AOC, que fa una feinada molt gran amb el tema de les pàgines de transparència dels ajuntaments, amb el conveni de xarxa de governs oberts. Per tant, pròpia secretaria, altres departaments de la Generalitat, altres òrgans de la Generalitat, altres institucions catalanes, i per tant aquí, com que tenim aquesta funció de donar un cop de mà als ajuntaments, doncs també ens hi posem molt, tant a felicitar com a promoure qualsevol jornada, cosa que es faci a nivell català sobre això. A part d'administracions públiques, del tema d'entitats no lucratives que facin coses en la línia de millora de participació interna, en llibre de governança, en la línia de rendició de comptes,
Si el nostre somni és que les entitats aprofitin les dades obertes per apretar i per fer crítica constructiva o destructiva, la que sigui, doncs a l'administració. I evidentment el món no s'acaba a Catalunya, existeix sinó el planeta, no ens passem tampoc, no volem ser una eina de grans coses, però bueno, el dia que Google va obrir un cercador de datasets, que es van enterar més els que estem d'aquests, doncs, evidentment vam ser els primers en piular-ho per potenciar la cultura. Per què parlem de tanta gent? Amb tanta gent i amb tanta gent, doncs perquè tenim l'objectiu de fer-ho, eh? No ho fem perquè ens agradi, que ens agrada molt, sinó perquè nosaltres volem ser així, eh? Govern obert també vol dir dintre l'administració i també doncs amb les altres administracions. Qui ens segueix, que és el nostre públic? Per una banda, doncs, tenim gent que es dedica a estudiar aquestes coses, evidentment la gent que estudia qualitat democràtica, la gent que estudia temes de dades, cada cop més periodistes, i per nosaltres és un dels que hauria d'anar més. Penseu que alguns periodistes van descobrir que fent una sol·licitud d'informació pública o remenant dades obertes podien fer articles originals. Originals vol dir que no els feia ningú més. Que per tant, diu, ostres, i com ho sap aquest? Que va treure de... No, és que hi ha hagut una seguit dels del Crític, han demanat una cosa i ho tenen. Alguns ho van descobrint i per tant, evidentment, ens interessa molt potenciar aquest tipus d'intermediaris, que agafen la informació. Per tant, molts d'aquests periodistes ens segueixen. Però sobretot qui ens segueix més segurament són la gent de la pròpia administració pública. Si mirem ahir ho vaig fer la nit, de mirar el perfil de la gent que ens segueix, així fent scroll, doncs la gent que ens segueix, el seguidor tipus, és un servidor públic de la Generalitat amb ganes, que li agrada modernització d'administració, que li agrada remenar molta gent d'administració local que porta temes de transparència i participació, diguéssim, serien com els seguidors que n'hi ha més. Evidentment, ciutadania interessada i curiosa, però, diguéssim, hi ha un tipus de públic que això, posem apassionats en la millora d'administració, servidors públics amb ganes d'innovar. I el tema és que hi ha una xarxa de gent que es dedica a aquests temes. Hi ha gent que es dedica a aquests temes, professors que parlen d'això, i per tant hi ha bastanta gent que se segueix entre ella, hi ha densitat. Això vol dir que quan es fan coses en aquest tema, més o menys doncs, enllaça. L'altre dia vam publicar la subvenció per estudis de qualitat democràtica i va començar a córrer entre els universitaris amb retuits i veies que eren tots els professors de ciència política, doncs que tots més o menys s'havien anat seguint. Un punt feble seria que costa arribar a un públic general, però tampoc és la nostra intenció, ho intentem explicar-ho tot el més senzill possible, i el punt fort és que la gent que li agrada aquests temes, que segueix aquests temes, són molt usuaris de Twitter. Per tant, el Twitter sí que és una bona eina perquè ens permet veure doncs, que hi ha força interacció. Coses que hem après a base d'anar fent. Diu, això que ha convocat tallers de participació pel Twitter, bueno, és fantàstic, però no n'omples ni un, diguem. És a dir, està molt bé, i està bé perquè la gent sap que fas participació, però si ho vols omplir has de fer una altra cosa. Per tant, a vegades em diu, que necessitem gent, feu més tuits. Farem tuits perquè se sàpiga que fem un procés de participació en temes d'inclusió o en temes de cooperació. I per tant, ja ens ve que se sàpiga, però no ompliràs. Si vols omplir, has de baixar una altra línia. Sí, sí, recordo una vegada, em sembla que era amb el Consell Escolar de Catalunya, que era en Mollet, em sembla. Hi havia 40 persones, pares, mestres, alumnes, i ostres, això és fantàstic. Una persona d'allà diu, sí, que passat dues setmanes trucant un per un, diu, per això tens els 40 aquí. Ara, els tuits que vam fer d'allà, veient la gent i els vam fer de pòstics, el no más alto, jo diguéssim, una jornada d'aquestes amb una dinàmica que anaves passant de grup, supermaca, i clar, va quedar, realment, va anar molt bé la difusió que vam fer a Twitter, però la convocatòria, com a Twitter, no serveix. No passa res, ja saps que aquesta eina no serveix per això, però bueno, doncs ja saps que ho has de fer. Ai, és que no ha vingut ningú, ho vam posar al Twitter. Bueno, doncs el Twitter no serveix per això, serveix per altres coses. En jornades temàtiques, quan fem jornades temàtiques del nostre tema, veiem que la gent sí que ve, si ho poses, la gent s'apunta, ostres, mira, està bé, perquè és el públic que et segueix, però no n'hi ha prou, diguem. Com tens aplicació, sí que no ve mai ningú, en aquest sí que amb jornades el Twitter serveix com a eina de difusió, però no és suficient com per omplir.
El que tenim molt èxit i funciona molt és per quan surt un document nou, per enllaçar-lo. I aquí hem de ser proactius, no hem de posar només una vegada, sinó que hem d'etiquetar les persones que volem que repiulin. En aquest sentit no tenim manies, eh? Podem ser bastant proactius. També és evident que amb les èpoques que hem passat hi ha hagut èpoques que hem piulat més i que hem piulat menys, i per tant com més piulem més creixem, com que tenim coses a dir, no hem repetit, no hi ha problema, i si més temps tinguéssim més piularíem, eh? Per tant això no és allò, no, tres tuits al dia perquè no, escolta, podem fer més, perquè segurament comences a agobiar a partir d'uns quants més, no fer-los seguits. Costa arribar al públic general, ho hem comentat, i també això que els tuits atemporals poden tenir força èxit, eh? Que és una cosa que ens va sorprendre, ho vam provar, i sí, escolta, si estàs content i orgullós d'alguna cosa, ves-la explicant, i no, i si vols programar un tuit cada tres mesos dient el mateix, escolta, ja veuràs que igual el cinquè, bum, té 70 retuits perquè ha caigut en gràcia una cosa que ja fa un any que hi era, no passa res. I davant del dubte fer-ho, si no tenir manies i tirar milles, vale? Una de les coses que tenim és que tenim el web i tenim el tuit, i de tant en tant vols fer més coses, vols crear nous aplicatius que si els acabes fent els hauràs de difondre. Per tant, què ens passa? Que a la web hi ha moltes coses, la web la gent com hi arriba? Per cercador, però poc la gent, ja ho sabem, es dedica a entrar a webs i remenar, això es fa poc. Sí que arriba molta gent a webs per cercadors, però sobretot si li dirigeixes. El tema està que en els últims anys, bastant a iniciativa de les pròpies persones que hi ha a l'equip, i també bastant depèn de fins i tot dels companys, no? que hi poden haver en concret les seves habilitats, es poden arribar, doncs, a fer coses o cosetes que després pots difondre. I a vegades tens coses que van molt bé i has de poder. En aquest cas, doncs, vam fer un vídeo tutorial d'informació, accés a la informació pública, érem com proves, i ostres, no, això no ho fem, que no quedarà bé, vols dir, hem anat fent algunes proves, potser no són coses molt brillants, però a base de fer una prova, veus que no funciona, potser després ho pots encarregar, ho pensar pica més i fer una... En aquest cas hi ha un vídeo tutorial sobre l'accés a la informació pública, o aquest que vam estar provant, en aquest cas ens van anar molt bé, veieu el nombre de retuits, 128, 62, 2.600 visualitzacions i 3.900, que per nosaltres és molt, que bé, això són vídeos, li diem vídeo casolà entre cometes perquè no els hem encarregat una productora, sinó que els hem fet nosaltres. Val? Són vídeos en horitzontal on, en aquest cas, un activista de Viquipèdia, l'Àlex i la Núria Espull, la nostra directora general de Transparència, diguéssim, expliquen un projecte. Aquest vídeo és curt per poder estar directament penjat a Twitter, i la veritat és que estem molt, molt contents. És una cosa que dius, ho fem, no ho fem, clar, també depenia de tenir algú l'equip que tingui la capacitat per fer una edició més o menys acurada. D'aquí, això ho hem anat fent, ha anat bé, també hem vist que alguna vegada que havíem encarregat vídeos penjats a YouTube, sobretot sobre jornades, que venia tot un equip de fora que li encarregaves, que gravava els ponents al sortir unes declaracions i feia un vídeo de 5 minuts, el nombre de visites era molt petit. Per tant, al final és un tema que tots fem, no? Quan volem inventar o fer alguna cosa nova, mirar el tema de cost. No? Si costa molt i té poques visites, bueno, ho has provat, molt bé, doncs a la propera doncs ho farem diferent. En aquest cas el cost és poc, i si poses el vídeo directament a, no a YouTube, que també hi pot ser, sinó incrustat a Twitter, sembla que eren 2 minuts i mig, no? 2 minuts i mig, doncs hem anat veient que funciona prou bé. Ens vam tirar l'altre dia a la piscina i en vam encarregar un ja professional sobre dret a saber. En aquest cas el vam penjar 4 o 5 vegades, ha sumat unes 4.000 visualitzacions a Twitter, 2.000 a YouTube, i la veritat és que ja va ser un encàrrec, molt amb la idea de veure aviam quina... Aquest podria sortir a la televisió, però bé, en aquest moment no tenim capacitat per fer-ho. El vídeo, el problema és que em sembla que no va el so, però el teníem... Aquest és... Bueno, està subtitulat, que em sembla que és una cosa bona, que sí, Sergi, això, sí. Tot, això dels subtítols. Ara, al vídeo hi ha una frase d'un nen que fa una certa gràcia, però clar, com que no, el so no sabem què ha passat, que no...
Bueno, si es veuen els subtítols, es veu més o menys. Sí, sí, sí. Drets. Algú sap què és un dret? És una cosa que podem fer. Molt bé! I quins drets teniu vosaltres? Tenim el dret d'anar al pati. Ah, de sortir al pati, que això sí que us agrada, eh? Quins altres? Jo tinc el dret d'anar a casa. D'anar a casa? Jo tinc el dret d'anar a la piscina. Algun altre? Digues. Tenim el dret de treballar. També tenim dret d'anar a l'escola. D'anar a jugar. Tenim el dret d'estudiar. Tenim dret d'escoltar. I a vosaltres? Quin dret us agradaria tenir? Isaac. Podria tenir dret a saber quan han pujat les beques per la investigació a Catalunya. Ara, a Catalunya, el dret d'accés a la informació pública és una realitat. És senzill i pots fer telemàticament a partir dels 16 anys. La informació pública és de tothom. Tens dret a saber. Apodera't. Això era el dia del dret a saber. Vam encarregar aquest vídeo una mica amb la idea de provar, eh? De provar aviam com anava. Clar, és un vídeo molt ben fet, professional, i esclar, està tenint... És el vídeo de més que s'ha vist més tant a YouTube com a Twitter nostre, però esclar, ara, per sort, l'encàrrec que els hi vam fer l'empresa era de fer infografies, no sé quantes coses, per tant, no era només això, però clar, sí que hem de fer una avaluació de veure si té sentit o no. Sí que hem vist que els cops que l'hem passat en jornades ha funcionat molt bé, i en aquest cas, quan el vam treure, l'hem anat penjant 4 o 5 vegades, i és curt perquè el propi Twitter ho pugui fer. És una mica aquesta idea de difusió general sobre... Què estava el PowerPoint? No sé. Sí, bueno, podem ensenyar les altres... No és l'altra. Bé, després tenim una època en què ens hem dedicat a fer infografies, però clar, fa una infografia molt bé, però com la difons? La difons sobretot pel butlletí o via Twitter, eh? I també hem utilitzat les dues maneres, o que la fes algú de l'equip que en sapigués fer, perquè no tothom sap fer infografies, que és una de les coses doncs, que ens agradaria que es treballa molt, que la directora general insisteix molt, no? Amb el tema de la tecnificació dels perfils, no? Que hi hagi perfils. O sigui, no sé, avui hi ha moltíssima gent jove que fer aquestes coses li és molt fàcil, no? I dintre de la Generalitat no tenim tanta gent que sigui capaç, per exemple, d'editar un vídeo amb subtítols, i que és una cosa relativament senzilla, no? Però resulta que no és tan automàtic. Aquestes infografies, doncs, les hem anat treballant, per tant, idea, però clar, sempre que fas això, després ho hauràs de difondre via Twitter, eh? Per tant, ens és bastant important promoure el Twitter cada vegada més per poder tenir aquesta eina de difusió. Hi ha una pàgina que estan totes, i una mica cada una doncs explica això, què és el dataset, què és la informació pública, com fer-ho, eh? Va explicant tots aquests detalls per poder entrar. Després tenim aquest, el podem ensenyar, que és un... Aquest ja és... Això està fet amb què està fet això? Amb Sócrates o amb... No, amb... Gobierto. Vale, aquest és un que vam fer que està... Podem posar tres municipis, no? Sí. Tres municipis, algun municipi per aquí. Mira que veig. Hi ha algú de Terrassa, em sembla? Sí que sí. Què tal, Joan? Va, si és Terrassa hem de posar Sabadell, no? I algun del mateix, de la mateixa mida? Granollers. Granollers. Perquè és un comparador. Això són dades que ja té la Generalitat de pressupostos. Els ajuntaments han de passar moltes dades a la Generalitat. De moltes coses, aquestes dades es tenen. En aquest cas, has de fer un visualitzador per poder comparar. Però aquesta és la despesa per habitant. Bueno, ara aquí, clar, no sé, no he fixat amb els colors polítics, però la gràcia és que ho pots comparar tot. Tot vol dir que pots anar a deute públic i et surt la diferència. Això és als anys 2010, 2011, 2012. Pots anar a... Anterior, sí, aquí. Serveis públics bàsics. Dins de serveis públics pots anar a benestar comunitari i t'agafes els tres municipis que vols i fas la... En el moment que vam treure això, via Twitter, realment va haver molts ajuntaments que s'ho van incrustar en els seus
en els seus webs i va anar molt bé. Són, a vegades produïm algunes eines que estan bastant bé, són bastant modernes, per tant, són petits tresors que hem d'anar difonent. Doncs aquestes eines, que la nostra obsessió és que arribin, i aquesta és la típica eina que de tant en tant doncs, és atemporal, perquè deu tenir un any i mig, està funcionant, les dades s'actualitzen amb els anys, la informació del 2018, per tant és informació que ja hi era, però que no hi havia un visualitzador que estigués. De fet, un dels grans reptes de les dades obertes és aconseguir donar la informació comprensible i que es puguin treure conclusions, perquè el dataset tots són números i columnes, una de les quals és una geolocalització, no? A vegades és un accident de bicicleta, i amb allò no fas res si no tens un traductor. A nosaltres ens interessa molt això, i quan hi ha poder-ho fer. A part, hi ha aquesta que és la pàgina de les infografies, i també tenim aquest, que és l'explica el... Aquesta és l'evolució del que se'n diu sol·licituds d'accés a la informació pública. Podria tornar a fer la mateixa pregunta, però no sé si atrevir-me. Ja hem fet abans. La sol·licitud d'accés a la informació pública és un tràmit mitjançant el qual qualsevol ciutadà pot demanar qualsevol tipus d'informació pública que estigui en possessió, diguem-ne, de la Generalitat. És un tràmit, nosaltres tenim 30 dies per resoldre, es pot demanar una pròrroga en funció de si implica molts departaments o és una informació que s'ha de buscar, però en principi són 30 dies i si la persona que rep la resposta no està d'acord amb el que la Generalitat li respon, té aquest recurs de la GAIP, que és la comissió que ens vigila a nosaltres, i li pot dir, escolteu, no estic content amb la resposta que em dona la Generalitat, em diu una altra, i la GAIP ens diu, Generalitat, us heu equivocat, o no es pot donar més informació. Aquí ara estem fent, presentarem al proper butlletí el que és ja l'informe dels 3 anys, diguem-ne, des que va entrar en vigor la llei de transparència. Estem amb unes més de 2.700 sol·licituds d'accés a la informació, amb unes temàtiques que són bastant ciutadanes, diria jo. La gent està molt preocupada pels temes de salut, pels temes de mobilitat, és a dir, la gent pregunta sobre qüestions més aviat, diguem-ne, més enllà de la tafaneria que deia Roger. Sí que en tenim un, per exemple, que és un cas que els pobres de transparència sempre repeteixen, que és una persona que es va dedicar a fer un assaig per cada càrrec de no sé si era de l'ICS o així, amb la qual cosa ens va desmuntar les estadístiques, perquè per tal càrrec va fer un assaig, el següent, total, teníem 196 assaigs només per demanar el sou d'una persona. Per tant, bueno, cadascú pregunta el que vol i ja està, no? Però en general, diguem-ne que les temàtiques són molt més relacionades amb administració pública, amb com fer tràmits, això, amb serveis de salut, etc. Clar, què passa amb això? Doncs que ens ajuda a tenir una idea, diguem-ne, exacte, és una visualització interactiva, és a dir, tenim un Excel de fons, que és aquí fem servir el famós el Power BI, que és un programa força bo, que és, diguem-ne, una millora del que seria l'Excel, en el sentit que tu fiques les dades que t'interessen a l'Excel, amb unes dates d'entrada, per exemple, amb les quals tu pots agafar un període que t'interessi, i pots dir, doncs, vull saber quin ha estat l'assumpte de sol·licituds més demanat, per exemple, absentisme escolar, excel·lida de funció, bandes llatines i juvenils, qui l'ha demanat, tenim la classificació home o dona, per quina via, aquest és un tema que també evidentment ens interessa molt, la major part és telemàtica, evidentment doncs s'ajuda a fer, espera que això una mica, si es veu una mica aquí, bueno, ja sé que no es veuen gaire les dades, però saber sobre què s'ha demanat, sí. I l'últim de la dreta és com s'ha resolt. Hi ha 5 maneres de resoldre, és a dir, 4, perdó. Ha estat estimada, hi ha vegades en què es decideix que està estimada parcialment, és a dir, que hi ha dades que no es poden donar i d'altres sí, una que ha estat derivada perquè, per exemple, és competència de l'Ajuntament i no li pertoca a la Generalitat,
o n'hi ha d'altres que senzillament són denegades. Això, la veritat és que parles un tipus d'informació complexa, com és com definim una sol·licitud d'accés a la informació pública, permeten doncs, tenir una visualització molt bona, perquè tu a la primera de canvi ja estàs veient sobre què es pregunta. Doncs, tal com es diu aquí, el tema més important és salut, el segon, administració pública i funció pública, educació i formació. Clar, això dona una frescor, diguem-ne, i una capacitat de llegir les dades que en el nostre terreny és molt útil, perquè abans parlaves dels vídeos casolans i tot això, jo només volia fer un apunt, una cosa que jo crec que és genèrica i que ens passa a tots en aquí, la gent cada cop llegim menys, o sigui, no tenim esma de passar d'un foli. Un foli ja és com un excés, és o no? Ens estem acostumant a la cultura de la imatge, a la cultura del so i a llegir cada vegada menys. I els temes són difícils d'explicar. Aleshores, clar, cada vegada necessites unes eines doncs això, que siguin més amables amb la ciutadania. I per això aquest concret de les SAIMs és força útil. Però en tenim un altre. Sí, i el del pla de la govern obert, que també, bueno, que la gràcia és que són interactius, eh? Sí, també està fet en Power BI i per tant, diguéssim, pots anar avançant i pots la informació que poses, que amb un Excel no llegiries, ja te la. Per tant, formar-se amb aquestes eines realment és útil. Vale. Perfecte. Com ens organitzem? Tenim poques mans, però moltes coses a dir. I una de les coses que ens organitzem seria que hem parlat bastant de com fer-ho i després tirem milles, si no estem constantment debatent sobre el tema. Segurament una cosa que ens ha ajudat molt i que també hem buscat és la proximitat amb l'equip directiu de la secretaria. L'equip directiu de la secretaria està molt digitalitzat, per tant aporta molta informació, per tant, ja proposa, mira, podem parlar d'això, i a part difon molt. Això és així perquè hi ha gent que té molt aquest perfil, però també ho hem treballat, diguem, ho hem treballat sense un pla de treball potser específic, però resulta que hem anat fent les nostres sessions i ara doncs ens trobem això, que hi ha tot l'equip directiu, té Twitter, és actiu i piula coses del departament, diguem, i per tant, d'això, Aquests serien alguns de les persones que tenim per allà, no? Alguns de més seguidors, com el conseller. Tenim el Jordi Fou del secretari. Acabem de fitxar l'Ismael Penya, que tots coneixeu si sou del sector del Twitter, com a director general, amb més seguidors que ningú. La Núria Espuny, els dos subdirectors, el Joaquim, que el coneixeu pels datasets, els que l'esteu perseguint, la Laura, coneixeu pels processos participatius, la Núria, directora general, i la gràcia quina és? Aquesta viralització, és a dir, la que et permet tenir un equip directiu que està al cas, que està posat i que juga, i sobretot que està orgullós d'allò que fa, i això ha posat els de dalt, però si anem al nivell mig, cada vegada hi ha més tècnics, diguéssim, que en els seus twitters personals piulen temes de feina. Ho dius així i penses, uf, temes de feina, però clar, si tu estàs orgullós d'allò que fas, això fer-ho perquè toca no ho faràs mai. Però quan estàs orgullós del que fas, això ho tires endavant. Per tant, en aquest sentit és una cosa que ens hem trobat, perquè comparat d'un fa un any o dos, el nivell d'implicació de l'equip directiu amb la xarxa i amb la difusió ha estat molt alt. I això tant s'agraeix per donar empenta a les xarxes com per després, diguéssim, per donar idees i impulsar-ho, com després també per difondre les idees. Com a curiositat, aquí podem fer un follow-up d'aquells amb tres persones i veure com hi ha aquí un nucli dur que segueix a la vegada l'Ismael, el Jordi i el govern obert, no? Serien aquests d'aquí, ja serien el nostre públic més intensiu. Això ho podeu anar fent, que és molt divertit. I finalment, com una cosa pràctica, que és que faig servir a vegades, segurament ho fa servir tothom i deixar, però per si de cas, que és utilitzar... Com esteu aquí? Vale. Que és les llistes per cercar coses. Si nosaltres volem... Ah, va, clico fora, ja està. Aquí, sí. Vale.
Bueno, que si volem estar al cas, és una manera molt senzilla que segur, si per exemple fas cerca sobre temes que vols estar al cas i automàticament un dia passa alguna cosa sobre el codi ètic, poses codi ètic i bueno, és un cercador que és fantàstic, el cercador del TweetDeck, pots tenir 4 o 5 columnes amb paraules claus i tu vas i dius que m'he entrat a tots els processos participatius que es fan a Catalunya perquè has posat procés participatiu i va sortir. Clar, si això ho has d'anar fent en el teu compte de Twitter, paraula per paraula, aquí en tens 3 o 4, és un petit truc que segurament doncs, ja coneixeu, però que realment, si et vols estar al cas de tot, és bastant útil. I finalment, finalment res, acabar amb l'ajut inestimable de l'amic Recortes, que és un senyor que encara que sembli mentida, aquest senyor d'aquí baix, molts companys de la vostra feina no saben què és, i salva la vida a molta gent. Si voleu sentir-vos útils al món, expliqueu-li als companys de feina, perquè vosaltres ja ho sabeu què vol dir el senyor Recortes. És molt evident, però si ja veureu que hi ha molta gent que treballa a l'administració i no ho sap. Tots ho sabeu, no?, que són Recortes. És una petita icona que hi ha als ordinadors que costa trobar, però com cop la tens, retalles qualsevol cosa i fas una imatge en mig segon. Com que es tractava d'explicar trucos, també doncs, l'hem posat perquè... En homenatge. En homenatge, diguéssim, a aquest PowerPoint fantàstic i amb la seguretat que hi ha gent que no li ha explicat al company de feina com funciona i que se't queda mirant en plan, oh, jo ho feia d'una manera, imprimir pantalla, retallant i unes coses molt estranyes. D'acord? Moltes gràcies.